què us preocupa ara del canvi climàtic? Us preocupa? Sí, em preocupa perquè així els llacs s'evaporen amb el sol i amb més coses. Sí, els llacs, si no hi ha llacs, no hi ha aigua. Si no hi ha aigua, ens morim. Què és el que més et preocupa de la crisi ecosocial en la qual estem immerses? Com afecta la crisi climàtica als diferents països i territoris del món? Aquestes són algunes de les preguntes que hem plantejat a les participants del cicle de tallers de Creixem Juntes, construint justícia ambiental intergeneracional. L'objectiu d'aquest ha estat generar intercanvis a partir de la participació conjunta de població infantil, jove, adulta i gent gran en activitats pedagògiques, lúdiques i entretingudes sobre justícia ambiental global. La justícia ambiental global és un moviment social i un concepte que busca assegurar un medi ambient segur i sostenible per a totes les persones arreu del món. Aquest és el primer d'una sèrie de 3 vídeos en els quals es pot veure la riquesa de perspectives i coneixements que s'aconsegueix amb la participació de totes i com activitats participatives com aquestes serveixen per la posada en comú, apropant visions i generant propostes entre persones de diferents edats. Cada vegada el forat està sent més gran, farà més calor, es derretiran els pols, hi haurà pujades del nivell del mar. També que està fent que hi hagi cada cop menys aigua en aquest món, sí, la Terra, y por eso es muy preocupante. Antiguamente te ponían las cosas en una paperina. Llevabas una cesta, traías tus cosas. Ahora dicen que no usemos plásticos, pero todo viene en plásticos. Afecta en molts aspectes del dia a dia, tant en la pujada de temperatures i més a nivell medioambiental o d'ecosistema com el dia a dia la pujada de preus de diferents productes. La gent que comercia està utilitzant l'aigua per guanyar diners i a mi em preocupa perquè tothom ho necessita, encara que no tinguis diners o no, has de sobreviure amb allò. El que més em preocupa és l'energia, l'accés a l'energia i l'encariment dels carburants fòssils, que hi ha molta part de la societat que encara n'és dependent i crec que és una cosa bastant pròxima, en un futur pròxim passarà i que tocarà molta part de la societat, que provocarà un encariment de preus de recursos bàsics que afectarà sobretot a classes socials més desfavorides. El joc, de riu en riu, per un medi viu, fomenta espais de confiança i diàleg intergeneracional, en el qual infants i adults poden compartir moments lúdics i de reflexió sobre la contaminació de l'aigua, conservació dels ecosistemes, usos de l'aigua, promoure l'estalvi i la gestió integral i inclusiva de l'aigua. És com la oca i tenim que respondre les preguntes i és molt divertit. Quins efectes té el canvi climàtic sobre el cicle de l'aigua? M'ha agradat molt perquè mai l'havia jugat i no sé, m'ha semblat molt guai i tracta del procés més o menys de l'aigua i també que estem en sequera i per cada moment que passa i això m'ha agradat molt perquè també he après moltes coses. Hem jugat a un joc del canvi climàtic i ens hem mogut, hem tingut que respondre algunes preguntes, però ens ha sigut guai. Per què creieu que és important l'aigua? Perquè ens dona la vida. Perquè la necessiten els animals, les persones, per viure, per no estar bruts, per beure, per tenir salut. L'aigua la necessitem per beure, per cultivar, per als arbres, no, perquè no creixen sols, es necessita aigua. O sigui, en tot aquest món es necessita aigua. Jo he nascut al 64 i des del 64, tal com estem ara, s'ha perdut molta biodiversitat i penso sobretot en les noves generacions què es trobaran. Penso sobretot en el mar, com està de contaminat. Estamos transitando los límites del biofísico del planeta, hay una crisis de biodiversidad, una crisis energética, es decir, son un montón de crisis que nos llevan al colapso y es
desde mi punto de vista es culpa total del sistema capitalista. Yo, como nacida en Jujuy, en el sur global, he visto los desastres que se generan por inundaciones, por sequías, por incendios y la falta de recursos en el sur. También lo que genera es que sea más difícil de controlarlo, sea más difícil de reponer esa infraestructura cuando son las personas que menos influencia han tenido sobre este problema, ¿no? Horitzó 2080 és un joc de taula cooperatiu on els i les jugadores assumeixen el paper d'un equip especialitzat que ha de dissenyar eines i estratègies claus a implementar com a mesures de la transició ecosocial davant dels efectes de la crisi climàtica. A partir d'aquestes, les jugadores reflexionen al voltant de propostes per a fer front a l'emergència climàtica. L'impuls social aconsegueix que l'Assemblea Ciutadana per al Clima, ACC, rebi el coneixement de les institucions i vosaltres, membres de la seva coordinadora, teniu l'encàrrec de dissenyar i implementar aquesta transició ecosocial. Podreu impulsar les mesures necessàries per a cuidar el nostre planeta? La humanitat confia en el vostre èxit. Ens hem de salvar el món, no? Està a les nostres mans. Doncs hem jugat a un joc que és molt interessant perquè és molt lúdic, també és molt cooperatiu i ha sigut com molt divertit. ¡Vivan las trampas! Què? Tan, tan, tan. Desplaçament climàtic. Les inundacions i la falta dels aliments pel delta de l'Ebre provoca que la població local hagi d'abandonar el territori y perdre els seus llocs de treball. Es una crisis de trabajo, una crisis que afecta directamente al trabajo, entonces vamos a perder recursos de trabajo. Ya, Google, pensar en... Vale. Cero. Dos. Ens anem a morir tots. Sí. Això segur, Angélica, això segur. Así es la Anem crisis. aprenent com salvar el món a través de crisis climàtiques i de reptes que ens donava el joc. Ha estat molt divertit. I cada dècada, cada 10 anys, doncs hi havia una nova crisi, però ens hem sortit bastant bé i hem sigut un molt bon grup. La qüestió era anar intentant evitar-ho perquè el termòmetre no pugés i ho hem fet bastant bé. ¿Está todo controlado? Vale. Llavors, a veure... Promoure la sobirania alimentària i el comerç just i local. Però mira, ja està. Les participants han destacat aspectes com la importància de l'aigua pel manteniment de la vida de les persones, els animals i l'ecosistema, així com les conseqüències que té la pèrdua de biodiversitat. També fan una crida a enfocar-nos en les causes de l'emergència climàtica, les quals tenen origen en el nord global, i tenir present que les comunitats del sud global són les que reben els impactes més greus. I a tu, què és el que més et preocupa de l'emergència climàtica?